Buenas. Boli. Este mes San Mateu es un boli muy importante del Maestrat de Castelló. Y es que va a tener un pasado histórico relevant en el UTSS en el 1400 que vos volem mostrar. Així que comença un nou cotxe cultur. Sant Mateu! Estem davant de la façana principal del convent d'Agustines denominada de Santa Anna, que es crea en la segona meitat del segle XVII i que resulta un tant sorprenent perquè, en quant a arquitectura, la seva façana principal és hereua de l'arquitectura teresiana, no? D'allò que es fa en els primers convents d'Àvila, en aquesta triple arcada inferior, que així com ho veuria Diego, té una intensa influència renaixentista encara, i una façana absolutament despullada, on tot es fia a la bona talla de la pedra i dels carreus, i que es limita a reproduir certs motius barrocs, com són les plaques retallades baix dels pinacles que rematen el cos central de la façana, sí, i també quatre mènsules en la base de les dues torres, no? que funcionen com a campanar en el fris de les dues torres. És una miqueta sorprenent per la data tan avançada, no? Però que això exemplifica i ens fa saber la vigència del model, no? que es va perpetuar. I això és el que tenim així. Així m'ha replegat monges de mitja... Per veure, el nostre senyor beneix quan eres generosa. No teníem res, eh? El retaule és de mateix, és molt senzill, és després de la guerra, que dient que era paregut al de l'ermita de la Mare dels Àngels, era barroc, era molt bonico. Ah. Però no tenien diners les monges, mira. Porticada, molt senzilleta. Abans esta plaça estava completament tancada, amb muralla. És una típica plaça de les que n'hi ha encara per ací, per les comarques de l'interior castellonenc. També això existia en tots els pobles, el que passa que les de l'interior són particularment riques i amples perquè la riquesa, diguem-ne, que amb el decurs del temps a variar d'ubicació. És a dir, que en aquella època estem parlant dels segles 13, 14, 15, 16 i bona part del 17, on s'ubicava la riquesa era a l'interior. Per què? Perquè n'hi havia un comerç molt actiu, sobretot basat en la llana, un comerç molt actiu en Itàlia, en diverses ciutats de la Toscana, fruit d'aquesta mobilitat dinerària i comercial. És la presència de diversos edificis de caràcter molt monumental, diguem-ne, de places públiques on efectivament s'efectuava l'activitat comercial, de llotges, de cases de la vila, de palaus diversos, d'ampliacions d'esglésies, actualitzacions en quant a decoració interior. I la plaça que s'hi trobem, doncs és una plaça senzilleta, segurament feta ja en el segle XIII, quan es va conferir quan es va conquistar Sant Mateu, perdó, i suposo que amb el decurs del temps haurà experimentat una sèrie de reformes i d'ampliacions, com és lògic, tal com la importància de Sant Mateu anava creixent. Jo veig així diversos elements que em semblen originaris del segle XIII, com és aquesta pilastra, o aquesta columna, és que està entre columna i pilastra, és una cosa sense treballar pràcticament, sense capitell, coronada per una mènsula curiosa, que està mig tallada, pareix que faça referència a una figura humana,
però sense acabar de desbastar. En fi, és un lloc bastant interessant i bastant curiós, centrat per una font absolutament preciosa. I dalt de tot tenim un àngel que representa l'àngel de Sant Mateu, l'evangelista, que també és patró de la ciutat. I que està en l'escut heràldic de la ciutat de Sant Mateu. Diguem-ne que la font, com diem, és de finals del 16, principis del 17. Fixa't que, són com dues petxines juntes, una a dalt i l'altra a baix. Són molt curiosos també diguem-ne els caps de les fonts, pròpiament dites, per on fluís l'aigua, perquè simbolitzen dracs. I després l'àngel de dalt, que és purament barroc, és una delícia. És una delícia. I aquest joc de plecs dels vestits, pareix que sostindria en la mà alguna cosa. Jo... Sí, perquè si te fixes, la mà està així. Sí. Està tancada i com un hueco. No està assenyalant, aleshores... Una espasa no. Una ploma, potser. No pareix perquè no està tancada del tot. Està com sostenint. Sí. Aleshores... Una ploma, per exemple. Sí, podria ser una ploma d'escriure, simbolitzant, clar, és que simbolitza Sant Mateu, que és un dels evangelistes, però en tot cas és una delícia, molt ben treballat. Jo sé que ací a Sant Mateu, a principis del segle XVIII, que és l'època més o menys on es pot datar, van estar treballant els escultors Lluís Ochando, Josep Sebastià i Josep Esbrí. De fet, se'ls va cridar per a presentar projectes per al retaule principal del convent de Santa Anna, que ja hem vist. Per tant, jo apuntaria la possibilitat que fora d'algun d'aquests escultors. M'incline inclús o per Ochando o per Sebastià, donada l'alta qualitat de l'obra. I en tot cas, la plaça major és el foro antic de les ciutats romanes, on es feia una vida pública molt intensa, una vida comercial també molt, molt intensa, i per tant ens imaginem per ací, doncs, circulant els comercials, circulant la gent, circulant els venedors amb les diverses paraetes, i és perfectament, en fi, es trasllada, no?, a una altra època. En fi, el conjunt és molt digne de ser visitat. En aquest carrer trobem dos exemples de palaus gòtics. En front tenim el Palau Borrull, en una porta adovellada típica dels palaus gòtics de València. Impressionant. En els tres nivells i el que diem abans del tercer nivell en una porxada, una arqueria. El conserva, però l'han reformat. Sí. I és un exemple preciós de com seria un palau gòtic en l'època. Està molt poc reformat, hi ha un arc de finestra que sembla més renaixentista, però la resta està molt ben restaurada. Sí. I al costat, pues, tenim el palau de la Font Nova, que en un principi també era un palau d'una família, però el van fer, pues, el govern municipal. També és un exemple de palau gòtic, però ja és més tardà. Ja és diferent. Mm. I a part per dins està molt... Se pot entrar. Ens ha sorprès molt la idea de que se pugui entrar fins al fons i més allà. Mm. Però per dins està molt restaurat i se veuen alguns xicotets elements interessants, però per fora és més bonic que per dins. I entre els dos palaus tenim el carrer dels Jueus, que és el poquet que queda del barri jueu de... El Call. Sí, el Call. De fet, a finals del segle XV, la tècnica de l'esterotomia era una tècnica particularment apreciada pels mestres d'obres valencians que presumien de saber tallar la pedra a la perfecció. Per tant, és una tècnica que així va anar millorant-se i que per això va costar tant que fer l'acte de presència al començament, perquè així els mestres d'obra van depurar i van perfeccionar moltíssim aquesta tècnica. De fet, recordem que a Nàpols va ser cridat Pere Comte per a rematar el Castel Nuovo, Pere Comte i altres mestres valencians i catalans,
i per tant era una tècnica per la qual érem universalment coneguts en l'univers de l'època. La oficina de turismo de San Mateo se ubica en lo que fue un horno gótico del siglo XIV. Se conserva toda la estructura medieval y se ha rehabilitado para albergar también el patronato municipal de turismo. Perara es lo más bonito que he visto. Sí, sí. Es un palau renacentista, decoración renacentista, es precioso. Todo y que es fa, seguramente ven avanzada el setge, ¿no? Primer quart del setge, però s'utilitzen encara les columnes torces d'origen gòtic que n'hi ha, per exemple, en la llotja de València. Són molt originals també els cabells que n'hi ha repartits per la part inferior de la façana, i la garita resulta molt original. Sí, la garita és molt tardorrenaixentista, molt pareguda a lo que habían dicho, el hospital de rescatòlics de Toledo. Se utiliza molt la imaginació, perquè tot i que efectivament són perfectament distingibles motius renaixentistes, com per exemple en el mateix escut que n'hi ha sobre la façana, rodejat per una làurea de fulles i de fruits, amb l'escut de la família, però s'utilitzen uns ordres, diguem-ne, variats, no? Passats pel tamís de la imaginació. Fixat, la mateixa decoració a candelieri que havíem dit, en els capitells que no corresponen en realitat a cap ordre, són uns capitells purament inventats i imaginats, i resulta, tot el conjunt resulta molt atractiu i molt vell. Ara bé, és veritat que l'última fase d'intervenció, segurament en el segle XVIII, diguem-ne que és el remat de la façana, sembla canviada, perquè el que seria lògic així és una lògia, no? És a dir, una arqueria com es remataven els grans palaus així al País Valencià. La part de dalt, el ràfec que es fa a base de teules, jo crec que en origen devia ser un ràfec de fusta, que és el més coherent en l'època, no? Estem parlant de... I en la zona. Però el conjunt resulta encara bastant atractiu. És una llàstima que no es pugui accedir. Afortunadamente, desde la oficina de turismo tuvieron la amabilidad de mostrarnos por dentro el Palacio de Villores. Actualmente lo están reformando, pero se le da un uso parcial para eventos. En un futuro será una gran casa de cultura y la nueva oficina de turismo. El palacio fue modificado sobre todo a partir del siglo XVIII por el marqués de Villores para adaptarlo a su gusto y necesidades. ¿Esa puerteta es muy vieja, ¿no? Sí, es original, lo estoy seguro. Así, sorpreso, es fácil. Ah, no. Es un regalo que nos va a hacer este chico, yo creo que nos va a agradecer, porque nos había quedado en el... En el aire. En fin, en las ganas de acceder al palacio, el palacio de la Pasana. Realment significativa i monumental, però ja havíem pensat que l'interior també tindria coses d'interès, i la veritat és que no ens ha decepcionat. Jo sempre dic la mateixa broma a la gent, el WhatsApp de l'època. Pedra, a veure, no hi havia mòbils, no hi havia ni impremta. Els anys no es recorda.
Ahí se escribía la historia. Ahora sí el WhatsApp de la época funciona y identifiquen lo que hemos contado. Cuidado detrás. Sí, sí, sí. Pero la fulla de parra, ¿no? Vale. Això està ahí per això. Anant llegint la història. El sant seu pare, el màrtir de Sant Joan. Mil puntos. Es que se veu ahí el cap de Sant Joan. Ahí está el cap. Vale, es un sopar, correcte. Sí. Pero, y lo más fácil es Ramón Aus. Vale, pero ahí está el cap del sant y el cos decapitado y el color. Y l'espasa. Y l'espasa. Especialistes interpreten aquest com una representació metafòrica de la lluita del rei del mal, de la lluita del soldat, recurrent a moltes religions, filosofies, etcètera, els dos animalots que estan important. La gent entra, s'assume i diu, bueno, assumeix la iglesia en un estil i continua en un altre. No, magno error. Vull dir, recorde-se, se fa una primera església anant trasladant de forma proporcional trams d'arc de diafragma en coberta de fusta fins als peus de l'altre, aproximadament. I 100 anys després, a l'entorn de 1350, fora d'aquest temple, es comença l'absis, el que era el cementeri exterior, i de l'absis del cap cap als peus se va construint la iglesia gòtica. En un context, que ara explicarem, en un context econòmic d'esplendor medieval de Sant Mateu i del territori per l'exportació de llana. I mentre la bambolla funciona, van, però el moment que la bambolla peta, perquè mantinguen un símil de lo que ens va passar no fa molt, no? L'obra se va parar i de forma definitiva ahir. I què passa? Que és com si és part de la primitiva. Eix és el context, en aquest tema que ho entenc, val? El que m'interessa. Del 2005 al 2004 passa a ser aquesta exposició, per això l'estat actual de conservació i d'informació disponible. És que el territori, l'exportació de llana, a Prato, a Florència, a tot l'entorn de Venècia, al Vèneto, vull dir, va tindre un esplendor que, entre altres coses, se reflexa l'arquitectura civil, gòtic civil de Sant Mateu, el conjunt històric, que va haver interès cultural, que molts elements s'han perdut i l'arquitectura no és una cosa que està molt bé. És volat un retaule de l'arquitectura complet i policromat. Tenia que ser potentíssim. I a més, Inri, resulta que és una obra del taller d'escultura de Sant Mateu, de l'obrador de Sant Mateu. Al final, el Papa Luna, que es va morir creient que era el Papa autèntic i legal, ja molt aïllat, el succeeix Clement VIII, cardenal de la seva cúria, que és Sánchez Muñoz, acorda la seva renúncia amb Alfons V el Magnànic, ho signen, ho acorden a Peníscola, i a l'acte públic, renuncio, entro a l'obediència de la seva de Roma, seguís els símbols papals de Roma, etc. 15 d'agost, 1429, així. I exposar lo que diem sobre base de fusta, esmalts, relleus en bany, de plat en bany d'or, i a veure, el que ha començat a la porta romànica. Imatges que mos conten, mos comuniquen, la passió de Crist a part de l'Ucrís crucificat. Està tot, està tot, m'ha explicat, però els esmalts o relleus, està tot explicat bé. Sí, en causa del Pau Abuna, que si diguem Puxo de Sant Mateu, és Puxo de la Passa. En origen, la urna estava damunt d'un pedestal coberta per un baldaquí i darrere un retaule. Tot aquest conjunt és destruït a principis de la Guerra Civil, excepte la relíquia, que és amagar una casa particular. A posteriori, a utilitzar-se com a capella de la comunió, darrere del Sagradi, el mur blanc que queda se decora amb l'últim sopar. És un fresc posterior als originals. Està descolorit o no així? Bueno, no està així d'allà abans, jo crec. A la porta lateral gòtica, com es coneix popularment com la porta falsa. Bueno, no té importància. És una porta molt simple, molt esquemàtica, molt minimalista,
perquè el projecte del temple gòtic, el posto que estava a Porta Romànica, aproximadament tenia que quedar la gran porta la gòtica, però no vam arribar, no? Però bueno, va, ingrés, ja ven gent de Castelló, tindremos el campanar, el lo, a nivell de la nostra, del nostre parlar, En molts aspectes som tortosins, el lo parlar, Aquesta zona inclús som bisbat de Tortosa. Sí. Mantenim ahí reminiscències d'època medieval, Així ho teniu, el cratassal de Sant Mateu, 32 metres, 32 de perímetre, i jo sempre faig la mateixa broma, quan faig l'oficina, dic, com els xinos, espionatge industrial de la capital, com els xinesos, El que passa és que tenien menys perres, van fer menys campanar que en Miquelet. Però és el mateix concepte, ortogonal, els dos en origen estaven exents, però Sant Mateu mateix l'estructura original i és propietat municipal. És que tots eren propietats municipal. Ja, de Castelló, tots eren propietats municipal. L'església després... I les esglésies també eren propietats municipal. Vull dir, i així, si per veure més l'estat original, hi ha aquesta escala posterior, mireu l'altura on està l'accés, i ja mos marca una miqueta la polivalència dels seus usos. La part de campanar, també és torre, té vigilància, té defensa, tinguin episodis de la història de Sant Mateu on és un últim reducte defensiu quan s'assalta les muralles, la guerra de les Germanies, l'assalt de les tropes reials, els morellans i quines solans, doncs així els últims regermanats. A la Societat Castellana de Cultura es va publicar de taula i després també el Centre d'Estudis del Maestrat, quan es van fer així les jornades l'any 92 també van publicar, fotogràficament i tot, documentació contractual i tot, però se va cremar a principis de la guerra. La missa aèria, tant que sigui d'època, és d'època perquè si fem una unitat d'arqueologia industrial, sí, els vehicles, sí. Una ciata, un dos cavalls, ahir venia una altura que ahir es veu que tenies que entrar en unes escales. I recordo de xiquet allí teníem un lloc. I després veu una unitat tècnica constructiva, els fusters, els grans olvidats de l'arquitectura de moltes èpoques, perquè sense el seu concurs, com a treball auxiliar, no s'hauria de fer res. Els fusters, les cimbres, les bastides... I la visita s'acaba pujant a la torre, des de la qual tenim primer unes quantes campanes amb un nom i un text que està molt bé, que té a veure amb la denominació popular, i sobretot el bonic és la vista panoràmica. Inclús, així hi ha una volta gòtica que queda molt xulo i bueno, que fos encara més alta o que es pugui pujar més amunt, no obstant, la vista panoràmica és espectacular per veure tot el poble i el voltant, molt xulo, la visita guiada i recomanable. Per fi ja anem a dinar, ens hem demanat cada un una part d'un dinosaure, perquè és una peça enorme. I això. Estem en la baixada de Sant Mateu. I de que ens han recomanat que això és el pla més típic que hi ha a Sant Mateu. O més en la carta que testem. Com està? Ui, el cordero. Jo el trobo boníssim, este cordero. Este cordero deu estar matada ahí darrere. Xorrar la sangre. Deuen haver fet la matança i al costat, perquè és que això està tendríssim, fresquet, molt ben cuinat. Ole, Sant Mateu. Ara, llàstima de les mosques, Per favor, anem a veure. Turisme cultural i granges de porcs no són una bona combinació. Per tant, així estem patint una miqueta la invasió, que això apareix la plaga de Sant Narcís, de les 100.000 mosques, però així estem, guanyant-nos el cel. Molt bo, molt tendre, com diu Joan Damià, com si l'hagués matat fa un ratet ahí darrere. Està espectacular, molt ben fet. I les querelleres també molt bones, impressionant. Moltes gràcies. De res, a vosaltres per vindre. Espero que vingueu tots al Canostre Sant Mateu. Està tot super original, boníssim. Molt bé, teniu que aprendre el número de la carta. I damunt el test va superat. Sí, gràcies. He aprovat en un 10, no? I el nom de la taula que ens encanta. El Perxer de Toño. Si voleu vindre el Perxer de Toño, teniu que vindre a Sant Mateu. El Perxer de Toño. Gràcies, xics. Moltes gràcies. És aquesta taula, gràcies a tu. A vosaltres, va.
sempre se solien posar fora de les ciutats. Els dominis? Clar, en les proximitats, però fora de les muralles. Per què? Perquè això els permetia comoditat a l'hora de tindre amplitud per edificar el convent i per a tindre el seu hort i les seues propietats per a poder subsistir i alhora poder exercir la capacitat de demanar, no? Anar a les ciutats per a poder demanar. Per això se diuen ordes mendicants, que són fonamentalment els dominics i els franciscans. Suposo que és perquè quan a l'època de la desamortització es degué vendre, estem parlant de l'any 1836-37, es degué de vendre i el propietari va enderrocar el que són la resta d'edificis per a poder fer els seus conreus, jo no sé quins conreus serien, i el campanar és perquè segurament valia més l'enderrocar-lo que el conservar-lo. Fixa't que és un campanar molt estret, no? Pràcticament no destorba per a res, és una cosa molt, molt estreteta i per tant pues, si es comences a enderrocar-ho potser te costa més l'espar que l'escurar. El recinto amurallado de San Mateu disponía de 8 portales, el cual soportó varios asedios y hasta el siglo XVIII fue inexpugnable. Finalizada la Guerra de Sucesión, se derribaron casi todas las murallas como castigo por haber apostado por los austracistas. Ya en las guerras carlistas se destruyeron prácticamente todas las puertas y murallas existentes. En recuerdo del antiguo cementerio medieval se han dispuesto estas estelas. En 1816 se trasladó al exterior del casco urbano. Desde aquí hay una vista del ábside y de la iglesia espectacular. También se ve la capilla de San Clemente Mártir y el campanario. Un antiguo lienzo de muralla ha sido aprovechado como fachada trasera de nuevas construcciones. Este es el peiró del Fosar, una cruz bajo la cual las poblaciones del Maestrat juraban fidelidad a la Orden de Montesa desde 1317. Esta es una réplica, la original está conservada. Estem en un raconet realment encantador de la vila de Sant Mateu, perquè per un costat tenim les muralles, es conserven bastant bé després d'una certa restauració, i el barranc o riuet en aquella època pot ser que les voreja, amb uns ponts bastant interessants. En tenim un allà que es conserva intacte i un altre que segurament per haver-se convertit en carretera ha experimentat una reforma en els anys 50, 60 o inclús 70, una reforma desastrosa que no té explicació perquè es manté. No sé, és que és molt fàcil recuperar el pont de pedra primitiu que es conserva íntegre baix d'aquesta reforma. I la veritat és que no té cap sentit el que es conserva això i és una restauració de molt poc cost. No s'explica com això al costat de les muralles, que són realment notables, i en una vila que està declarada íntegrament Vic es conserva aquest desastre. Però bé, el que anava a explicar també és que aquest pont donava accés a través d'una porta de la muralla el que era l'antic palau dels mestres de Montesa, del qual apenes es conserva la tanca i alguna pedra d'una de les entrades, i també el convent de Sant Domènec, que ja hem vist més enllà, del qual malauradament només es conserva el campanar. Este es el Paseo Belibaste, pues San Mateu fue refugio del último líder cátaro quemado por la Inquisición. Caminando se pueden apreciar muchas casas señoriales que rememoran su glorioso pasado como capital del Maestrat. L'església de Sant Pere, que és possiblement la més antiga que n'hi hagi així a Sant Mateu. Esta s'acaba abans que l'altra, Sí. Esta és anterior.
Pel que fa a la seva estructura, tornem a trobar un temple dels típics de Reconquesta, que es fan així al País Valencià en els primers temps de la Reconquesta, de Jaume I. Són estructures molt, molt pragmàtiques, en el sentit de que són naus úniques, cobertes per un sostre de fusta a doble vessant sobre arcs diafragma apuntats. Així trobem una estructura feta en carreus de pedra ben treballats pel que fa als arcs i amb mamposteria pel que fa a les parets. L'enteixinat és pla, és de fusta també, però és pla, és possible que es tracti d'alguna intervenció posterior. Sabem que la llum de les imatges va restaurar l'església. Sí que acabem de llegir allí que tenia una decoració barroca, ahí posa que de poca entitat, però la decoració barroca no és roïna, no destorba, s'ha de conservar, per què no? I això és el desaigua que apareix ahí, que era de la presó, del comú de la presó de les dones. Ah, no. Ah, sí, hi ha una parella. I la travesse, sí. En el Tito, una senyora penjada de cap per avall, vaya. En una foguera, els soldats que la vigilen, allò una senyora nuga també en cadenes i piquets. Però el que se repetís sobretot són els barcos. Són els barcos, sí. I això. Ui, això és un... I això és el foller que van replegar d'uns escombros. Madre, això són unes escales que donaven, o donen, si volem, a la caseta nostra. A veure, un cabàs en escombrós, uns veïns, que la tiraven a la basura. Madre... I que... És una porta d'una finestra o altra, perquè jo crec que és d'una finestra. Sí. 1880, 1903... I així l'aire acondicionat és natural. Una masmorra, i això és el hall. Li vaig entrar en una masmorra. De l'hotel. Ja que caig el cap. Ja estic dins de la masmorra. No hi ha finestres. Bueno, sí. Ahí. Què és per ahir? És on soltaven el menjar. De l'altra part. Aquesta és l'entrada. Mm. Són elements de tortura a la presó. No, per llaurar. No quan feu mentides. De pedra és diferent. Mm. I veus que així, vos, les gotitxes d'aigua. A l'altre costat també està igual. I pels racons, o inclús pel general, com fa moltíssima humitat a l'exterior, això serveix tot. Acabem de visitar les presons, que una cosa curiosa és que per a visitar-les s'ha de telefonar a un timbre que hi posa, un número de timbre, a baixar una dona que li diuen Selmi, que és encantadora, propietària de la casa, i que ens ha ensenyat totes les presons i com ella ho ha musealitzat, tipus museu etnològic amb molts records. I està molt interessant. Clar, vam per dins de tots aquests raconets, amb la dona aquesta. Molt claustrofòbic, la porteta així. I també ens contava que molts dels presos eren pel tema de l'estaperlo, que estaven connectats amb mariners, i per això hi ha molts barcos dibuixats a les parets. Una ermita bàsicament renaixentista, perquè es comença a construir en 1590, diuen que el que és la construcció de la nau acaba en 1602, després n'hi ha esta, la decoració interior, que pràcticament és barroca. L'últim que s'ha construït és el campanar, que sí que ja és barroc, pel gremi dels obrers, i ja està. Resume. És de principis del segle XVIII, el campanar, però fixa't que resulta curiós, així en esta, és molt exemplar en aquest sentit, en el sentit arquitectònic del que passa així a les nostres terres, finals del segle XVI, principis del segle X, primer terç del segle X, i és que encara les formes clàssiques
tenen molta vigència, el que passa que les que les cobricions i diguem-ne els sostres es fan encara a la manera gòtica, curiosament, encara s'utilitza molt el sistema de volta de creueria. Així tenim, per exemple, en la portada de la Mare Déu dels Àngels, com els ordres clàssics estan perfectament respectats. N'hi ha unes pilastres encara dòriques, n'hi ha el fris en eixes metopes i en eixos florons, després estan els pinacles, un edicle central que és pur renaixement, com s'haguera pogut fer en la segona meitat o inclús en finals de la primera del segle XVI. Vull dir que, i curiosament, fixa't que la decoració també és renaixentista. I aixòs angelers que circunden a la Mare de Déu, que ocupa la clau central, precisament perquè fent referència precisament a la titularitat de l'ermita, que és la Mare de Déu dels Àngels. És un espai molt gran. Per a ser una ermita és enorme. Sí. És que és ermita i hospederia. Correspon a un tipus d'ermita que també es porta així, que és una ermita, és un complex, més que una ermita purament, com l'entenem, d'un temple aïllat, és un complex que diguem-ne que embolcalla la pura construcció de la simple ermita. N'hi ha una sèrie d'edificacions així, que són, com molt bé diu Diego, doncs una hospederia per a que es quede la gent, en fi, una sèrie de dependències que donen, diguem-ne, funcions, que s'atribueixen funcions relacionades en el, diguem-ne, el que és el culte de la pròpia ermita. Evidentment, n'hi ha també un sistema de muralles, de portes monumentals d'accés, i això recorda altres ermites del nostre entorn, com l'ermita de la Mare Déu de la Salut de Traiguera, l'ermita de la Mare de Déu de la Font de Castellfort, la mateixa Vallibana de Morella. Tenim així una sèrie d'ermites que són l'ermita pròpiament dita, el que és el temple, i tot un complex d'edificacions que l'acompanya. Tindre hospederia també denota que n'hi ha peregrins, o sigui, n'hi ha peregrinacions actives durant tot l'any, perquè òbviament no només en la data que se celebra el Sant o la Verge, sinó durant tot l'any té que haver un complex per allotjar els peregrins que venen a venerar el que n'hi haja. Pues además, este gran complejo tiene externalizado un restaurante de alta calidad, Farga. No lo probamos, pero esto promete aquí una buena cena. Thank you.